La feina, no sé. Bueno, doncs continuem Districte 8, no? I ho fem, mira, amb aquest llibre. Nosaltres, que també que estem d'aniversari de 10 anys, amb motiu del 40 aniversari de l'Escola Patufet Sant Jordi, avui ens acompanyen en Josep Maria Valero i la Montserrat Company, que són els autors d'aquest llibre que ensenyàvem ara a l'Escola Patufet i al seu context. 40 anys d'història. Benvinguts, bona tarda. Bona tarda. Com sorgeix la idea de fer aquest llibre i què és el que ens expliqueu en aquest llibre? És el que us expliquem en aquest llibre. La idea d'aquest llibre és una idea, bueno, de molts, que ja fa molts anys, no, Josep Maria, que dèiem, hem d'escriure la història de l'escola, perquè l'escola com a mínim té 40 anys, però com a màxim en té més, perquè ve d'una altra història. I aleshores, per tant, teníem ganes d'escriure-ho. Finalment ha sigut el centre d'estudis, amb la seva oferta a fer, doncs, a tractar el tema des de la perspectiva de l'escola i el seu context, que vol dir que passava al voltant mentre vosaltres vàreu començar l'escola, que ens va obligar, forçar, no, agrair-li, no, que ens facilités el fet de poder escriure, doncs, això, aquesta història. Què hi trobarem aquí? No, val a dir que també hi he jugat una cosa, que és que ens hem jubilat els dos i aleshores hem tingut el temps que no teníem abans. Perquè ho dèiem quan estàvem treballant. Sí, i tant, quan treballàvem a l'escola. Sí. Està bé, perquè tu, Josep Maria, ets un dels primers mestres, no? Però primer no. A dels primers. L'escola va començar el 68-69, va ser el primer curs, sí. I jo vaig entrar a treballar el 73-74. Series del primer. Molt dovent, sí. El primer mestre està allà, que és el meu marit, i jo, sí, i la seva dona. La meva dona va entrar abans que jo. En aquest cas, després, doncs... És difícil d'explicar, i que ens resumiu això en una entrevista és complicadíssim, però bé, si hi ha un llibre és perquè aquesta escola és... mereix que tingui un llibre explicant la seva història, no? Per què aquesta escola és tan especial? Què té el Patufet? És especial perquè és... per un costat dona continuïtat a una escola de ja fa molts anys, diguem, i perquè neix en un context que és el context dels anys de l'any 68, no? Doncs quan la gent, doncs, ja volia canviar definitivament i quan, doncs, vam anar enfrontant-nos al franquisme, diguem-ne, doncs, amb tota la força. I llavors la causa és aquesta, o sigui, aquesta escola es diu ara Escola Patufet Sant Jordi Francesc Bataller i Aragonès. Bueno, el mateix nom ja diu, que és una mica raro, no?, tants noms, doncs, bueno, perquè el senyor Francesc Bataller i Aragonès, que té, no sé si davant de l'escola de l'actual Patufet, té un monument que li van fer els seus antics alumnes, doncs era un mestre de... Bueno, era el mestre que jo vaig tenir quan tenia 12 anys, no? Era un mestre format en temps de la República i que va fer escola, com si diguéssim aquí a Hospitalet. Els seus exalumnes se l'estimaven molt, però bueno, tot bé en els moments de canvi, i llavors, a pesar d'això, va arribar un moment que des de dins de la pròpia escola, no?, iniciem un procés nou, que és el serial de l'Escola Patufet. Era el moment d'agafar els nens més petits, no?, que fins allà abans no s'agafaven, i així neix, diguem-ne, una nova escola, que és l'Escola Patufet. I mentre el senyor Bataller, doncs, era el Patufet, era el Sant Jordi, diguem-ne, no? No, anava a dir, de Montserrat, quan vosaltres l'any 68 i tants... dieu, ostres, hem de fer una cosa diferent, perquè a nosaltres l'ensenyament que s'està fent amb el règim no ens agrada. És a dir, quina idea teníeu d'escola en aquell moment? I el que m'agradaria saber és si al llarg d'aquests 40 anys el Patufet Sant Jordi ha arribat a ser això que vosaltres vau idear el seu dia. A veure, nosaltres, ja torno a dir... Què volíeu fer, vaja? Volíem anar més enllà que el que nosaltres ja havíem vist amb el nostre mestre, amb el senyor Bataller. Per exemple, l'escola en català, bàsic, fonamental. És a dir, vosaltres al 68 comenceu a fer classes en català, malgrat que el català encara està prohibit. Sí, exactament. Vaig ser un dels primers professors de català de l'escola. I això ens va portar problemes o què? I això, bueno, en certs moments sí, clar, perquè vam haver d'amagar papers en certs moments, no? Perquè, doncs, sí. Però, per altra banda, doncs, ho vam fer.
Ho vam fer perquè al darrere hi va haver-hi un grup de pares i mares, que això s'explica doncs, molt bé al llibre, que van jugar a portar... I per això vam començar això com una escola bressol, perquè eren els pares i mares joves que van jugar a aquesta carta, no? Per tant, gent lluitadora, gent que volia això, també, i per tant, això ens va permetre anar avançant, anar fent les reunions de les primeres comissions de pares a la nit, amagant-nos com si fossin, o sigui, pujant l'escala, perquè les reunions les fèiem a la nit i a casa nostra, no? Allà on fèiem l'escola, sinó a casa nostra, diguem-ne, no? Doncs, bueno, pues, anant al tanto de que no perseguissin, com les reunions de la clandestinitat. Us la vau jugar? Ens la vam jugar. Josep Maria. Se la van jugar aquells pares i nosaltres. Exactament. I tu que eres mestre, en fi, al cap de 5 anys, no? En fi, ets un dels que donava la cara i en qualsevol moment allà, no sé si allà dintre, sobretot per la història que explicaves tu, oi? Ho tenia molt clar i tinc una anècdota gloriosa. Explica. Sí, un dia em diu el Francesc, que llavors exercia de director, em va dir, diu, escolta, que aquest dematí vindrà la inspectora, diu, mira de posar almenys el Sant Crist aquí en el d'això, perquè una de les altres coses que perdonava l'escola era que fos laica, no? Correcte. La laïcitat de l'escola. Que en aquella època tampoc. No es feien primeres comunions, per exemple, no? Continua. A veure, aleshores resulta que me'n vaig oblidar. I de volta dic, ostres, t'has de posar el Sant Crist. Aleshores, buscant el Sant Crist amb un recambró que hi havia sota una escala. Llavors, trec el Sant Crist, entro com el papa de Roma, ja gairebé amb el Sant Crist, el penjo i em cau el clau i em cau el Sant Crist. Es va trencar o què? No, em va enganxar la inspectora. Amb el Sant Crist a terra. Diu, va dir, no és necessari que... Se preocupe, dice, ya sé que ustedes hacen cosas distintas de los demás. Hi havia una certa, o sigui, a veure, hi havia una certa complicitat, a veure. M'esteu dient que les administracions de l'època sabien que vosaltres anàveu cap a una altra banda i van fer ulls grossos o què? La inspecció jo penso que una miqueta. Sí. Aquesta senyora concretament era una senyora gran, es va jubilar estant jo de mestre de l'escola, i aquesta senyora va dir una frase que a mi em va tocar molt l'ànima, no? Perquè de cop i volta, bueno, amb el Francesc vam decidir que potser que els nens li fessin un dibuix i li van fer uns dibuixos i li vam portar l'àlbum el dia que ella va venir a acomiadar-se perquè es jubilava. I aquella senyora es va posar a plorar. I després va dir, continuïn, bueno, ho deia en castellà perquè parlava en castellà, aquesta senyora deia, sigan ustedes en la línia que están haciendo, dice que... Quizá yo no estaré de acuerdo con todo lo que ustedes hacen, pero ustedes están trabajando en serio por la educación. Va ser fantàstic. Fantàstic. Una senyora que fora del despatx era capaç de tenir una amplitud de mires. I la següent inspectora que vam tenir, que va ser la Sara Blasi... Home, aquesta ja era del nou règim. Del nou règim ja era. Aquesta, doncs, bueno, en un moment amb nosaltres amb molts problemes econòmics, vull dir, ella va jugar, va apostar per nosaltres absolutament, a pesar de tot, i vàrem tenir una... subvenció, doncs, dos subvencions que habitualment... Importants. O sigui que en aquell moment hi havia gent a tot arreu, no?, que volia trencar el sistema, i per tant, doncs, ens enteníem amb una mirada, jo crec, no? Està clar, està clar. A banda de trencadors, bueno, trencadors, per dir-ho així d'alguna manera, no? Sí, sí, en aquell moment ho era, m'estic d'acord amb tu, eh? Amb el... amb fer una escola en català, laica... També en la metodologia, no? Perquè éreu innovadors, potser, en la metodologia. A més, el treball en grup, sense llibres, que potser... Exactament. Bueno, segons... Era el que en dèiem, sí, en gros, escola activa, que volia dir aprendre tot participant en el procés de l'aprenentatge. Per tant, sortint al carrer, si s'havia de sortir a veure el que s'hagués de veure, i, per tant, sí, tenim llibres, però tenim llibres de consulta. No és veritat que no tinguéssim llibres. Llibres de text, em refereixo, eh? Teníem més llibres que cap escola en aquell moment, perquè teníem una biblioteca, que és la que utilitzàvem. No, bueno, ara ja no té mèrit, això, oi? Els llibres de text, molt bé. Sí, sí, jo vull dir el llibre de text. No n'hi havia. No, hi havia llibres que estaven a la biblioteca, que s'utilitzaven, els mestres fèiem... preparàvem els materials del que volia fer, perquè
perquè no hi era el que nosaltres volíem fer, era una escola activa, per tant, que partia del principi de que el nen ha de poder comprovar què és allò que cal aprendre, no? Jo voldria remarcar una cosa de la que ha dit abans la Montserrat. A veure, això no era una novetat absoluta, va ser molt novedós en aquell moment. Això ve doncs, de senyors com el Francesc Bataller, el pare del Francesc Bataller, que era d'aquells mestres magníficament ben preparats que va fer la República aquí a Catalunya i que van fer aquelles escoles de la Generalitat de les quals, jo no sé, per exemple, el pare en deia meravelles, no? Perquè havia sigut alumne d'aquelles escoles, no? I que l'escola activa en aquells moments ja l'aplicaven aquella gent, a més amb molt de rigor. I aleshores el que vàrem fer nosaltres, i van fer altres escoles a Catalunya, va ser reprendre aquella tradició, gràcies sobretot a que van quedar alguns no represaliats, o represaliats, o sigui, bé, evidentment no es podien estar en una escola pública normalment, però sí que podien entrar en una escola privada o fer-se la seva escola, com va ser el cas del senyor Bataller, no? I el que vam fer va ser reprendre aquest fil i posar-nos les piles, no? I intentar aprendre'n d'ells, bueno, i del que van deixar i tornar-ho a fer. I això va ser un moviment a Catalunya, el moviment de renovació pedagògica. Hi havia les escoles d'estiu i, per tant, diguem-ne, nosaltres vam estar en el moment del naixement, però això va durar bastants anys. I, diguem-ne, encara avui jo crec que Catalunya, si alguna cosa es distingeix, que penso que amb educació es distingeix, i amb altres també, diguem-ne, és per haver begut, diguem-ne, d'aquestes, de totes aquestes metodologies. I a l'Hospitalet vau ser pioners. Això sí. La singularitat del Patufet és, sens dubte, que va ser la primera escola que va optar per canviar. I que va fer un munt més difícils, i que realment, a vegades, mentre escrivíem això, amb la Montserrat ens agradàvem al cap, i com que ja tenim uns quants anys més que llavors, dèiem, mira que una mica inconscient jo era, una mica inconscient, no sé, ara jo no sé si m'atreviria a fer, però a més no teníem un duro. A sobre sí, mai. Tu, Josep Maria, quants anys vas estar fent de... Jo, fent de mestre, 10 anys. Després vaig estar 10 anys més fent de pare i estant de president de l'Associació de Pares 5 anys. Vaja, o sigui, 25 anys vinculat directament a l'escola. Directament. I com que sóc el marit de la Maria Rosa, que ja us ha dit, la Montserrat, que va ser la primera mestra llogada, diguem-ne, de l'escola, doncs, o contractada, doncs pràcticament he estat vinculat fins que la Maria Rosa es va jubilar l'any passat. No, i continua. Avui el Pato encara manté aquesta essència, el Pato encara és aquella escola diferent que vau concebre un dia en la clandestinitat, Montserrat? Bé, els temps han canviat, per tant les fórmules també, vull dir, ara coses de les que en aquell moment doncs es feien, no? Perquè per fer un full ciclostilat, que ara seria un full fotocopiat. No, doncs, i això bueno, impresa amb l'ordinador directament. O sigui, ho havíem de fer amb uns sistemes d'una cera, ara ja no me'n recordo com es deia. Sí, home, la vietnamita. La vietnamita, com una mena de vietnamita, que allà doncs, eren els fulls que els hi donàvem als nens. No. Per tant, les maneres han canviat, però el fons es manté, no? Però el fons de ser una escola participativa, diguem-ne, perquè els pares i les mares hi tenen el paper fonamental, que això és una altra cosa, doncs, que primer li va donar ja la subsistència, perquè aquells pares, no, a part d'entendre l'escola d'una manera determinada, entre les quals hi havia, per exemple, en els primers moments, el que cada pare pagava el que podia, el que podia segons els seus mitjans, o sigui, no tothom pagava igual. Per tant, esclar, ara ja no, ara ja som escola pública, nosaltres en aquell vam fer la lluita, nosaltres creiem que teníem l'esperit de ser públic, no ho podíem ser en aquells anys, ni en aquells anys volíem, però vam lluitar per ser públics, ara ho som, i per tant, doncs, penso que l'esperit és el mateix, ara. Adaptats al segle XXI. El temps ha canviat i les persones van canviant de mica en mica, no? I també una cosa que es constaten aquí en el llibre és que en un moment determinat apareix la LOCSE i veiem recollida
part, no, tot, no la totalitat, però part de Telediari, d'aquelles escoles, no només la nostra, sinó les escoles de que van formar el CPEC, no? Doncs el veiem allà reflectit a la llei. A partir d'aquest moment, doncs algunes coses que podien semblar molt esbojarrades per part nostra deixen de ser esbojarrades perquè les fa gairebé tothom. Les fa tothom. Josep Maria Montserrat, moltes gràcies per passar per Districte 8, per parlar-nos de l'escola. Enhorabona per la iniciativa i si vosaltres voleu saber més del Pato, doncs aquest llibre, 40 anys d'història, l'escola Patufet i el seu context.